Gràcies, senyor alcalde. Bon dia a totes i a tots. La voluntat popular expressada a les urnes el darrer 28 de maig ha constituït una corporació on cap partit ha obtingut majoria absoluta. L'acord i el consens entre les diferents forces polítiques es fan necessàries per tal d'aconseguir allò que realment exigeix la ciutadania, la millora de la qualitat de vida per al conjunt de la ciutat i la seva gent. Guanyar el COI amb la força limitada però decisiva que li ha donat la ciutadania facilitarà el treball del conjunt de la corporació i del govern que finalment s'establisca amb l'objectiu d'aconseguir millorar la vida dels nostres veïns i veïnes. Aquest és l'únic interès que ens mou per a dedicar tot el nostre esforç en aquesta nova legislatura. Al mateix temps i en conseqüència, també anunciem que serem contundents a l'hora de posicionar-nos contra qualsevol intent, vinga d'on vinga, de posar en perill el nostre entorn i els seus recursos naturals, com també el progressiu deteriorament o degradació del nostre espai urbà. Som conscients de la responsabilitat que assumim com a força determinant per a aconseguir acords majoritaris en aquesta nova composició plenària. Ens comprometem a gestionar aquesta gran responsabilitat avantposant els interessos de la majoria social per damunt de qualsevol interès de part o partidista. Centrarem tots els nostres esforços en aportar alternatives a cada una de les iniciatives que es porten a aquest plenari i col·laborarem positivament en aquelles que les aporta qui les aporta, milloren la qualitat de vida de la ciutat. Entenem que es fa necessari cuidar les formes per dignificar el debat democràtic i trobar i executar solucions reals a les necessitats bàsiques de les persones. Que ningú tinga dubte de la nostra fermesa per combatre polítiques reaccionàries que ens vulguin fer retrocedir en els avanços en drets socials i laborals. Serem combatius a l'hora de defensar els drets humans, la convivència i la tolerància front als discursos d'odi i la intransigència. Insistirem en la nostra ferma defensa d'evitar cap actuació urbanística a l'àrea de l'especial protecció de la Canal. Defensarem enèrgicament la protecció de l'aqüífer del Molinar. Treballarem activament per remunicipalitzar els serveis privatitzats dels quals fan grans negocis les grans empreses multinacionals a canvi d'una gestió prou deficient. Col·laborarem per a que totes les iniciatives industrials, laborals i productives, sostenibles i creadores de llocs de treball digne puguen desenvolupar-se al nostre territori. Anirem de la mà dels veïns i les veïnes dels nostres barris per aconseguir majors dotacions i una ciutat més neta i segura. Dedicarem especial atenció a la recuperació del nostre centre històric. Desitgem encert al nou govern de coalició, que comptarà amb el nostre suport en tot allò ja acordat, i demanem a tota l'oposició altures de mira per afavorir i facilitar per damunt de tots els interessos del COI, perquè entenem que hi ha polítiques d'estat de la ciutat que necessiten l'acord, el consens i la bona disposició d'absolutament tota la corporació i tot el teixit social i econòmic de la ciutat. Gràcies.